El Consorci Sanitari Integral és molt bon lloc per venir a fer la residència d'oftalmologia, perquè tenim un dels volums quirúrgics oftalmològics més grans de Catalunya, amb l'avantatge de tenir un únic resident per any, de manera que la formació quirúrgica que podem donar és molt bona, no només en cirurgia de catarata, sinó també en totes les subespecialitats, perquè es fan totes les subespecialitats quirúrgiques de l'adult. El servei nostre és un servei gran, som 40 adjunts, amb adjunts sèniors amb més experiència i adjunts joves molt motivats amb el projecte docent dels residents, i crec que donem un molt bon equilibri i a més amb molt bona dinàmica de treball, molt bon ambient i molta col·laboració entre tots. Les urgències, a més, aquí són en horari laboral, només de 8 a 8 els laborables, no hi ha ni nits ni caps de setmana, i a més el mateix que dèiem, que el ser un sol resident per any no només és important de cara a les rotacions de quiròfan, que hi ha 24 quiròfans disponibles, sinó també de cara a l'hora d'organitzar rotacions externes, cursos, congressos, que tots són més facilitats. I us animem a venir i a provar aquí a fer la vostra residència, que segur que sortireu molt ben formats.